Hola, què tal? Com estan? Molt bona vesprada. Nosaltres estem ací a l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia, però estem ací per a introduir el tema que ocupa avui este programa, perquè ens anem directament fins a la plaça Prado, Fira Mercat Gandia. Arranca i ja està en marxa, però podríem dir que amb una primera fira de caràcter molt, molt especial, que està directament relacionada amb la segona cursa de les empreses, que tindrà lloc este pròxim diumenge, ja on, per cert, esta casa, este mitjà de comunicació, el grup Ràdio Gandia, estarà molt ben representat. Així és que anem a veure qui ha donat de si, com hem aprofitat aquest moment de la inauguració d'este nou cicle de Fira Mercat Gandia en aquest context especial directe de la cursa de les empreses. Estem de nou en Fira Mercat Gandia, però podríem dir que és una fira molt, molt especial. La setmana que ve arrencarà diferents cites en aquest espai de promoció comercial de l'àmbit local. Però dèiem que durant aquest cap de setmana hi haurà una vessant esportiva important que afecta al teixit empresarial. I és que aquesta fira està dedicada a la cursa de les empreses del pròxim diumenge. Nosaltres hem vingut ací per a veure quines són les empreses que participen i ací poden arreplegar els dorsals. També en parlarem per a aquesta cursa de les empreses durant tot el cap de setmana fins a dissabte. Parlem amb el regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç, Josep Alandete. Primera fira ací junts. Primera fira ací, però bé, jo he vingut a totes, sí, a totes sí. Les inauguracions i per tant no més estrany. El que sí que més estrany, evidentment, és fer-ho com a regidor de Polítiques Econòmiques efímer, en este cas, però bé, amb molt de gust, de veure este local i este espai que només voldria que els televidents recordaren que era fa 2 anys i mig i què és ara. S'ha convertit en una cita i fita ineludible de la promoció econòmica de la nostra ciutat a través de totes les fires i això a pesar dels mesos de pandèmia. Per tant, és una satisfacció i això s'ha aconseguit gràcies al meu antecessor, l'amic Ferran Martínez, que ha liderat un equip en el qual era un puntal indiscutible l'assessora del departament, Vicenta Ferrer, i pròxima regidora de Polítiques Econòmiques. Bueno, de moment, Vicenta, molt bona vesprada. Bona vesprada. De moment parlem amb tu com a assessora del departament, però sí, sí, sí. També, com deia, part d'aquest equip que no s'ha perdut ni una fira per organitzar-ho tot. Deia jo que arranca un nou cicle, crec que l'arranc oficial de fira, pròpiament dita, serà la setmana que ve, però ara anem calfant motors, i mai millor dit, de cara a aquesta cursa de les empreses, i aquest espai es cedeix a la cursa de les empreses. Sí, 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 sí. Esta és la primera fira de la quarta edició. No és la fira habitual que nosaltres estem acostumats a fer, en aquest cas és el Club Atletisme Saforteica i els seus patrocinadors. Sí. Però nosaltres sempre considerem que l'espai Fira Mercat ha de ser una finestra oberta a la promoció de totes les activitats comercials i empresarials que n'hi ha en Gandia. I aleshores, pues, així veiem un conjunt de serveis, d'empreses de serveis, com és wifi, embotellament d'aigua, immobiliària, serveis d'abogats, de ròtols, de, bueno, un munt de coses que les empreses totes necessiten, serveis. Teixit empresarial divers i potent, el que tenim. Potent, sí, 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 sí. Bueno. Està molt bé i esperem que siga un èxit. I ara, sí, este cap de setmana, us ajuntem el que és l'esport i les empreses, que això és molt important, no? Que compartim valors conjunts com són l'esforç, el treball en equip, o sea, la unió, la competitivitat sana, però que són valors que nosaltres des del Departament de Comerç valorem i esperem que tots els anys aquesta fira se pugui consolidar i ja intentarem acoplar les dates per a que siga així, no? I nosaltres, el departament, sempre estarem ahí donant suport. El que diuen sempre, això ja no hi ha qui ho pare. Vos de sempre que estem esperant esperant-vos per al moment de la inauguració oficial, perquè ara comença tot en aquest espai de Fira Mercat, en aquesta relació directa amb la cursa de les empreses. Moltes gràcies per atendre'ns i a disfrutar-ho. Vinga, doncs bona fira i així estem per a que la ciutadania puga també, i les empreses en aquest cas, veure els serveis que s'ofereixen en esta fita que conjuga l'esport, les empreses
i el potencial d'aquest espai oferit per l'administració. Perfecte, moltes gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Seguim nosaltres, anem a recórrer. Ja sabem que quan venim a Fira Mercat fem un recorregut ràpid per alguns dels estants, són moltes les empreses que estan així ara mateixa. Veiem així, per exemple, Lluís Gandia, Abogados. Tenim així a l'equip. Eres tu, Lluís Gandia, Abogados? Sí, jo soy Ana Almiñana, sí. Ana, buenas tardes. Vamos a hablar, tenemos aquí una variedad del tejido empresarial y queríais aprovechar esta cita para estar presentes y formar parte de esta fiesta del tejido empresarial relacionado con la cursa, la carrera de las empresas. Lluís Gandia, Abogados, coméntanos un poco desde cuándo como... A ver, ¿desde cuándo estamos? Sí. Lluís Gandia, Abogados, bueno, voy a hacer 12 años en enero. Creé la firma, estaba antes en la zona de juzgados. Y desde hace 6 meses nos hemos trasladado al Carrer del Forn número 1, que es donde está Casa Sanchís, el telero, que todo el mundo conoce, arriba del Casal Fallero del Carrer Major y Passeig. Y nada, bueno, era para más que nada que supieran que nos hemos mudado. Y también tratáis temas relacionados con derecho civil, derecho familia, derecho penal, extranjería. Sí. Muchos ámbitos trabajáis. Sí, realmente por eso decimos que somos los abogados de la familia. Sí. Tratamos problemas legales de la vida cotidiana de cualquier familia. O sea, siempre desde un divorcio, desde una herencia, problemas entre vecinos, ejecuciones hipotecarias, préstamos. Nos encanta ir contra los bancos, todo tenemos que decirlo. Se nos da muy bien paralizar desahucios, que es importante. Por eso decimos que estamos muy enfocados a ayudar a las familias. Ese es nuestro factor diferencial, que nos centramos en ayudar a las familias. En Lluís Gandia, Abogados, estamos en buenas manos. Muchas gracias. Correcto, a ti. Gracias. Seguimos altres. Por ejemplo, servicios a personas y empresas. Atentia es una otra de las empresas que forma parte de esta fira. Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Atentia, comenta'ns, vaig a posar-me jo per ací, arrimem-nos un poc perquè el nostre company tinga mà el vostre stand. Quan parlem d'Atentia, deia jo, diversos serveis, atenció a persones i empreses, no? Comenteu-nos el vostre producte. Correcte, correcte. Nosaltres portem el que és el tema de manteniment en neteja, tant en empreses, comunitats, oficines, i després nosaltres som empresa acreditada per a dependència, on realitzem serveis d'ajuda a domicili, tant com per a persones que tenen la prestació vinculada a la dependència, com a persones particulars que els prestem els serveis. Quan porteu ja una trajectòria en este àmbit com a empresa? Pues sí, realment ara, este mes de novembre, realment estem fent els 20 anys ja oberts en Gandia. Tota una experiència. Una experiència, ja ha plogut molt des que vam començar i, bueno, estem aguantant de moment el tiró i con tots... Continuarà. I continuarà. La intenció de vindre és pues, que ens coneguem més de prop, poder explicar els serveis que fem i participar. La veritat que és un plaer poder estar en un lloc com estos, poder presentar la nostra empresa. Perfecte. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Seguim nosaltres. Anem per ací enmig perquè són moltes les empreses que estan participant en esta Fira Mercat Gandia, entre cometes, per allò d'aquest matís especial pel que fa a la cursa de les empreses. Però és un motiu, qualsevol motiu és bo per a donar-se a conèixer, per a mostrar-se. Minuesa Coaching PNL. Amada, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, nos reencontramos no en vuestro espacio de trabajo habitual, sino aquí en esta Fira Mercat para mostraros y dar la imagen, una buena imagen, que de eso sabéis mucho. Coméntanos exactamente, Minuesa Coaching PNL, ¿qué es lo que ofrecéis? Bueno, Minuesa Coaching y PNL es una empresa constituida por dos hermanos y nos dedicamos a la formación para empresas de programación neurolingüística y de coaching. Tanto mi hermano como yo estamos certificados por la Asociación Española de PNL y damos cursos para las personas, sobre todo las empresas las llevan las personas, entonces para las personas. Y se trata de vosotros ayudáis para que potenciar las capacidades que más sobresalen, el tener los recursos suficientes para comunicar, mostrarse, claro, y aquí tenemos, si no sabemos por dónde empezar, podemos venir a Minuesa Coaching PNL. Es importante ese potenciar las capacidades. A ver, eso es súper importante. Las empresas al final las constituyen las personas. Entonces las personas lo más importante es que se conozcan, que sepan aprender a mejorar su comunicación, conocerse, saber cuáles son sus valores, para todo eso poder sacar el mejor potencial de ellos y de sus empleados. Y eso es a lo que nos dedicamos. Pues
Pues, Amada, perfecto. Un placer recontarnos aquí en este Fira Mercat y a disfrutarlo. Muchísimas gracias, gracias. A ti. Seguimos altres. Recorden, durante este cap de setmana, com a previ a Calfar Motors, del que va a ser la cursa de les empreses, on, per cert, este grup Radio Gandia, este mitjà de comunicació, estarà molt ben representat. Fem una altra parada en este recorregut per esta, este preàmbul de Fira Mercat de Gandia, el desván. I així parlem amb Paula Castellac. Paula, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, comenta'ns, estàs així al carrer d'este stand que representa el desván. Què és el que oferiu? Molt bé, doncs el compte. Nosaltres oferim un servei integral per a events, sobretot centrat de cara a les empreses. Portem uns 11 anys ja en el sector, més involucrats en el món audiovisual, i ara que estem fent és completar aquest servei audiovisual, oferim pues, bueno, des de les pantalles, la il·luminació, escenaris en moquetats, megafonia, mobiliari, qualsevol detall que una empresa puga necessitar per al seu event, per a realitzar el seu event. Si volem tindre un espai còmode, crear un ambient perfecte, de confiança, siga més públic o més privat, oferiu el que el client demane. Suposa que adaptant-vos al seu perfil i al que busca. Per supost, tot va caracteritzat a la imatge de l'empresa, al caràcter de l'empresa, no? Mirem com són, quina és la seva imatge, i tot ho personalitzem, a més dels seus gustos. I podem fer des d'una convenció on necessita un escenari amb les cadires fins a un banquet, un menjar d'empresa, un còctel d'empresa, qualsevol event, qualsevol tipus d'esdeveniment que necessite una empresa fer. Ho sabem, el desván, es posem en bones mans. Moltes gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres. I a disfrutar de la fira. Gràcies. Seguim nosaltres per ací. Bueno, tenim ací, nosaltres també estem presents, el nostre mitjà de comunicació, tant Ràdio Gandia Cel com Telesafor, tenim ací el nostre stand per a mostrar-nos en esta fira Mercat Gandia. Anem a seguir. Safor Wifi també està present en Fira Mercat Gandia. Vicente Febrer, Vicente, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Safor Wifi, el nom ho diu tot ja, teniu internet, fibra, telefonia. Molt de temps porteu com a empresa, com a Safor Wifi. I què és el que oferiu? Com ha anat el treball? Sí, nosaltres portem des de farà 6 anys que van nascut en Gandia, van començar poquet a poquet, i som una operadora de fibra en infraestructura pròpia, és el que tenim que dir, perquè ens diferenciem d'això. Nosaltres tenim infraestructura pròpia en diversos pobles de la comarca, ja no depenem dels grans, o venem la fibra dels grans en la nostra marca, sinó som nosaltres els que estem tirant la fibra en diversos pobles de la comarca. Això dona tranquil·litat al client. Això dona tranquil·litat i, per lo menos, el poder és nostre. No depenent de Madrid, no depenent de les grans, de si es trenca algo, poder respondre al moment. Ho tenim a mà. Sí, ho tenim a mà. Sobretot la cercania. Nosaltres estem en Gandia, tenim tenda pròpia en Gandia i damunt tenim oficines també en el Real de Gandia, on tenim fibra ja tirada en tot el poble. I ara, este any que ve, també pues, començarem a desplegar en diverses poblacions més. I així tinc l'eslògan en parlar d'internet, connexions, preus per sempre, sense permanència. És important destacar-ho. És important. Els preus són per sempre. Nosaltres la política de preus que tenim és sempre dir la veritat. Nosaltres som d'ací. No podem vendre fum, com pensem, i després pujar el preu. Nosaltres el preu que diguem és el preu que tots els mesos tindràs. I sobretot és sense permanència. És a dir, si no estàs content amb el nostre servici, que és raro, però si no estàs content, pots anar-te perfectament, que no estàs lligat a nosaltres. Safor Wifi, són de casa, que això dona una tranquil·litat i una confiança. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a tu. I a disfrutar de la fira, Mercat. Gràcies. Adéu. Seguim nosaltres ja en esta recta final. Després en parlarem, perquè volem acabar esta xerradeta amb el responsable, el president del Club d'Atletisme Safor Teica, Vicent Boscà, per a pues acabar en aquesta referència a la segona edició de la cursa de les empreses, que serà este pròxim diumenge. I acabem amb brollador d'aigua. De ben segur que sona esta imatge. Fernando Miñana, bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Bueno, Fernando, comenta'ns, deia jo, que cada vegada aquest element que tenim ací de la vostra empresa està més present en empreses, però no només en empreses, també hem de dir que en ma casa, una casa particular, jo puc perfectament col·locar-me. Bona vesprada, pues sí, definitivament, des de que estem ara en tema de la pandèmia, la gent s'ha acostumat a estar a casa, evitar tindre que anar a comprar l'aigua i demés, i és un servei molt còmode que el portem a casa, i és una cosa que està molt bé perquè la gent s'evita de tindre
acumulació de botelles en casa, tindre que anar a comprar-les, ah, d'això només encarem nosaltres, que tinguem un servici d'aigua sempre. Ah, és a dir, ahir destaqueu, no carregues pes innecessari, estalvia espai en la nevera, i cada vegada hi ha més gent, no?, que s'apunta a aquest tipus de dipòsit. Sí, la veritat que s'apunta, és a dir, i estem triomfant molt en el tema de les cases particulars, ja el dic, la gent, des que hagin d'estar en el tema de la pandèmia, estar a casa, s'ha donat compte que anar a comprar-la i de més, li suposo un cost de temps, anar, això ens requerem nosaltres, de que l'home es despreocupe i tinga sempre una societat d'aigua perfecta. Dispensador d'aigua mineral natural en la teva casa o empresa brollador d'aigua. Per a què cal far-se el cap si ens ho porten a casa, no? Correcte. A banda d'això, nosaltres distribuïm aigua mineral natural, una aigua natural del Grupo Vichy. És una aigua, doncs, tothom coneix Vichy en Espanya, una aigua tota la vida a totes les cases. I això és una garantia també que la gent confia en un producte de qualitat. Som una empresa local, som d'ací, intentem donar un servici proper, que això també és un valor añadido, perquè avui dia la gent està molt acostumbrada a cridar a grans companyies, però som d'ací, del terreno, mos coneixen, això també és molt important i dona molta tranquil·litat al client. Sí, això també ho ha destacat el teu company d'empresa que està al costat, el caràcter local és fonamental i important, que dona tranquil·litat i confiança. Fernando, moltíssimes gràcies i a disfrutar de la fira. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Seguim nosaltres, estem ja en la recta final, veuen, estan inaugurant en aquests moments esta fira, una fira en la que recorden està dedicada a la cursa de les empreses. La cursa serà la segona edició el pròxim diumenge. Així es poden arreplegar els dorsals. Veuen allí, a l'inici de la fira, només entren el que és el repartiment dels dorsals. Venen així, donen el seu nom, l'empresa, i arrepleguen el seu dorsal, que el tenim així, en les samarretes. Una pregunta rapideta. La gent està acudint ja les primeres hores. O s'espera al final? No, estan acudint. Ah. Estan, no molt ara, perquè el test tampoc acompanya, però sí, estan acudint. Ho teniu tot ben preparat, el llistat? Sí, aneu marcant? Sí, tenim un llistat per dorsals i tenim un altre per apellido si no se sabe en el dorsal. Perfecte. Tot ben controlat. Sí. Moltes gràcies. Gràcies, que vaig a bé. Gràcies. I ja ens queda simplement parlar amb el president del Club d'Atletisme, Safor Teica, Vicent Boscà, que només acabi la inauguració, parlem amb ell. El grup Radio Gandia, és a dir, Telesafor i Radio Gandia Ser, està present, com estem contant, en esta fira Mercat Gandia, dedicada a la cursa de les empreses. Continua el repartiment de les samarretes després de replegar el dorsal durant tot el dia d'avui. Demà dissabte, matí i vesprada, es pot vindre així a Fira Mercat, si vostè s'ha inscrit en la cursa de les empreses per a replegar el seu equipatge. Així és que i volem tancar amb la cursa de les empreses, calfant motors, i ho fem amb el president del Club d'Atletisme, Safor Teica, Vicent Boscà. Bona vesprada. Hola, bona vesprada, què tal? Estava preguntant abans a les companyes que estan replegant els dorsals que la gent no s'espera a última hora, té ganes de tindre... La gent té ganes de cursa i vol, quan tantes ho agarre millor i fora de fer cues, que és el que nosaltres volem. Clar. És a dir, que planificar-ho des d'este matí que m'està dia i ara per l'esprà, l'ideal és que la gent vinga avui i entre demà, i el diumenge, si pot ser, que vinguin a disfrutar un rato de l'ambient abans de la cursa i a córrer. Allí estarà el nostre company Marc Oliva, ambientant de speaker. És una aposta forta a la cursa de les empreses, segona edició. Això vol dir que la gent es va quedar contenta en la primera, els participants i els organitzadors, no? Correcte. Bueno, l'aposta forta també la fem en l'speaker, eh? Sí, anava per ahir, l'aposta en l'speaker. Hem confiat en un molt bo, eh? S'ha lliurat de córrer. Perquè ella anava a córrer, però ara ja no podrà. Ell és que m'ho va donar dues opcions, o córrer o speaker, però li feia més gràcia el de speaker. Bueno, sí, la gent s'ha quedat molt contenta. Com bé sabeu, en la primera edició ho van fer pràcticament en tres setmanes i van veure que la gent tenia moltíssimes ganes d'innovar en una cosa que no s'havia fet fins ara, sí. I va ser una acceptació molt bona. I enguany, dins de la pandèmia, que també hem tingut poc de temps, però ha augmentat la participació, n'hi ha prou més gent que l'any passat, i esperem que sigui un èxit. I el que volem és consolidar aquesta cursa a nivell de la Safor i consolidar-la com una cursa important i que estiguin totes les empreses, si pot ser, implicades en el tema. Molts inscrits, n'hi ha moltes persones inscrites en aquesta... Estem acabant de perfilar-ho perquè com els excels que hem entregat a les empreses, fins a última hora no ens s'han entregat, però jo crec que estarem al voltant de 800 persones, més o menys, que està molt bé, perquè l'any passat van finalitzar 500 i pico, de 600 i alguns inscrits que n'hi havien, és a dir, que estem en un 25% més d'inscripcions. Podem estar contents, Es pot caminar, a part de córrer, que no hi ha que patir.
No, no, no. A ver, al final lo que han perseguit és que siga competitiva, però sobretot participativa. Sí. És a dir, que volen que la gent participe. El que vulga córrer i vulga guanyar per equips, fenomenal. El que vulga fer comboi i picar-se en la empresa del costat, fenomenal. I sobretot el que vulga caminar i contribuir a la causa, espectacular. Ho teniu ja tot preparat, no tinc dubtes, serà tot un èxit, esta segona cursa de les empreses, i animem a la gent que, si no han arribat a apuntar-se, que no perden detall, perquè això ja no hi ha qui ho pare. Hi haurà una tercera, una quarta, una cinquena edició. No? Volem que siga una cosa duradera, sí. I ja està. I lo de la inscripció, malauradament, vam acabar, ja ens han demanat avui si podíem inscriure i tal, no pot ser per el tema de logística, però bueno, això serà millor perquè per a l'any que ve segur que abans d'això s'apuntarà la gent. Volem que perdurin el temps i desitgem que siga un èxit. Vicent Bosca, com a president del Club d'Atletisme Sant Fortià, enhorabona per la iniciativa i enhorabona pels resultats que està tenint i per crear-nos a nosaltres esa gana de que arribi la cursa i passar-ho bé, sobretot. Gràcies. No, gràcies a vosaltres, i torno a repetir, Dani, moltes gràcies per la llavor que feu, perquè jo crec que a nivell divulgatiu sou un exemple a seguir. Moltes gràcies. I que siga tot un èxit. Ens veiem el diumenge. Gràcies. Posem ja nosaltres el punt i final des de Fira Mercat Gandia en esta cita amb una nova edició d'este cicle que oficialment arranca la setmana que ve, però avui ja calfa motors amb este repartiment de dorsals i de les samarretes per a la cursa de les empreses del pròxim diumenge. La segona edició està tot un encert per part del Club d'Atletisme Safor Take Up. Així és que nosaltres posem el punt i final i ho fem des del nostre stand, el stand de Grupo Radio Gandia, en esta Fira del Mercat.